Javier Ferreres, regidor de Urbanisme, Mobilitat i Seguretat Ciutadana. I jo voldria recomanar-vos una lectura molt fàcil i molt amena per aquest Nadal, que és aquesta novel·la de Víctor Amela que es diu Si yo me pierdo, que trata d'una aventura, d'un viatge que va fer Federico García Lorca després de passar per Nova York i va parar en Cuba, on va descobrir o va passar uns dels millors moments de la seva vida, no? Jo a Víctor Amela el vaig descobrir amb una altra novel·la també sobre Lorca que es deia Jo podia salvar a Lorca i que també recomanaria, no? Jo penso que podeu agafar aquesta, que és la que acaba de llegir ara, i després reprendre la història de Lorca amb Víctor Amela en Jo podia salvar a Lorca.